El govern de la Generalitat no es mulla i manté les restriccions per sequera malgrat les pluges intenses d'aquest passat cap de setmana. Tot i que el pas de la borrasquejana ha afavorit molt el sistema Ter-Llobregat, encara hi ha 3 unitats d'explotació que es mantenen en emergència. Estem parlant de l'aqüífer Fluvià Muga, Riu de Canyes i l'embassament d'Arnius-Boadella. Aquest últim, però, està pendent de revisar-se perquè probablement pugui passar a estat d'alerta en els propers dies. La Comissió Interdepartamental de Sequera ha analitzat la situació de les reserves d'aigua després de l'episodi de pluges dels últims dies, que han estat un dels més importants dels darrers 4 anys, especialment per la seva ràpida repercussió en els embassaments. Ara bé, això encara no ha provocat que el govern faci un pas endavant. La consellera de Territori i portaveu del govern, Sílvia Paneque, explicava fa uns dies que encara no es considera la situació de sequera superada. Que l'abril pot ser un mes també plujós, per tant, tenim setmanes per endavant per veure com finalitzem aquestes setmanes a l'estat dels embassaments i per prendre aquelles decisions més adequades, sempre amb un criteri de prudència i de no pensar que hem finalitzat una sequera, sinó amb criteris de prudència. Ara bé, ara mateix l'increment d'aigua embassada s'acosta als 67 hectòmetres cúbics, que és justament la capacitat de tractament anual de la desalinitzadora del Llobregat. En aquest sentit, Paneque deia que les dades són bones i que aquest estiu es podrà respirar més tranquil. Malgrat tot, el govern manté el seu pla per garantir la disponibilitat d'aigua independentment de les pluges. L'objectiu és disposar de 31 hectòmetres cúbics de nou recurs al llarg d'aquest 2025. En volem parlar amb Quim Pérez, és membre d'Aigua és Vida. Bon dia i gràcies per estar a Cara a la Nació. Molt bon dia. Molt bé, doncs com valoreu la decisió del govern de mantenir les restriccions malgrat les últimes pluges? Bé, ens considerem que s'ha de ser prudent, no? Perquè realment venim d'una sequera molt intensa. Pensem que només fa un any els embassaments estaven al 14%, hi havia un risc greu de talls generals i ara, un any després, doncs estem, abans d'aquestes pluges, doncs no estàvem per sota del 40%. Parlo de mitjana a totes les conques internes, i que ara només l'hem superat amb un 3%. No? Estem, segons dades que acabo de veure de l'Agència Catalana de l'Aigua, estem al 42,95%. Doncs cal pensar que si la mitjana dels últims 10 anys estem 20 punts per sota. No? Això significa que la situació encara no és de normalitat ni molt menys. Perdoneu, he dit 20, és un 44% menys de la mitjana dels 10 últims anys. No? Per tant, cal ser prudents i aquesta decisió del govern de mantenir, o sigui, de respectar el Pla Especial de Sequera, on es fixen unes dades. La mitjana d'aigua embassada és un indicador de quin escenari hem d'estar i a Darnius-Boadella, que s'ha parlat, doncs estan a poc més del 26%, i quan el canvi s'havia de fer al 25%, vull dir, estan un 1% més. No? I el que és el sistema Llobregat estava per sota del 40%. No? Encara no ha fet el salt de passar per més del 40%. Vull dir que les dades, o sigui, la decisió ens sembla molt, molt correcta. No? Per tant, és una decisió encertada. Paneque deia que les dades són bones i que aquest estiu es podrà respirar més tranquil. Creieu que té raó la portaveu del govern o l'aigua acumulada aquests dies pot canviar substancialment la situació de sequera? Jo, pel que he sentit, el que ha comentat o el que ha dit és que s'espera un abril molt plujós. No? Clar, això significaria superar aquest 40% amb escreix i depèn de com es facin els consums, doncs arribarem més o menys tranquils a l'estiu. No? Però, clar, hem d'arribar a aquest estiu. A l'estiu és quan més es rega, és quan més turisme ve i on els consums pugen totalment. No? Clar, igual passem un estiu on podem abastir el turisme, però arriba el setembre i no tenim aigua. No?
i aleshores els que ens quedem aquí a Catalunya doncs estem patint de si ens tallaran l'aigua o no ens tallaran l'aigua, si ens hem de dutxar molt ràpidament, etc. No? Sí. Nosaltres el que estem demanant constantment al govern és que necessitem dades. No? Tots aquests escenaris, quan s'està en emergència, quan s'està en excepcionalitat, fins i tot quan s'està en alerta, signifiquen unes restriccions pels diversos sectors, a l'industrial, a l'agrícola, etc. No? I nosaltres demanem dades de si realment aquests sectors estan complint aquestes restriccions. No? I, malauradament, no tenim aquestes dades. I ja no en parlem ja del turisme. No? El turisme es posa dintre del paquet industrial o urbà, però no saps ben bé quins són els seus consums i si realment s'està complint el que fixa el Pla Especial de Sequera. No? Ara em deia vostè que demanen al govern més dades. Creieu que el govern està fent prou per garantir la disponibilitat d'aigua de cara al futur? No sé si des d'Aigües Vida proposeu o voleu unes mesures alternatives. Bé, nosaltres qüestionem quin ha estat... ja fa un temps que el govern va anunciar una estratègia sobre l'aigua. No? Nosaltres considerem que aquesta estratègia és una política d'oferta que el que suposarà és que a mig termini encara estarà la situació molt més greu delegada. No? Nosaltres considerem que s'ha de gestionar la demanda, és a dir, s'han de tenir mesures per fer un ús més eficient i perquè realment els consums no creixin. No? Per exemple, s'està programant per l'àrea metropolitana, un dels espais de més alta densitat d'Europa, construir 240.000 nous habitatges. No? Clar, com abasteixes aquesta aigua si la situació està en sequera? No? I així, amb nous conreus, o sigui, noves concessions de reg, etc. No? I tot això considerem que s'ha de fer una moratòria en tots aquests aspectes. No? Nosaltres pensem, el govern està apostant molt fortament per la desalinització. La desalinització, a part dels impactes ambientals que té, les desaladores tenen unes emissions de gasos d'efecte hivernacle molt importants i això és greu o incrementa el canvi climàtic. I després tenen un residu que són la sal que queda després de passar per les membranes de les desalinitzadores que s'aboquen al mar i tenen un greu impacte sobre el fons marí. A part d'això, la producció d'aigua per desalinitzadores té uns costos econòmics molt importants. L'any passat, precisament perquè les desalinitzadores que hi havia, que estan construïdes, que són les del Prat i la de la Tordera, van funcionar molt més del normal, va pujar la tarifa un 60%. Clar, si construeixen desalinitzadora del Foix, augmentar la de la Tordera a 60 hectòmetres cúbics. Ara també s'anuncia una nova desalinitzadora a la Costa Brava. Nosaltres preguntem al govern què significarà això en el rebut que pagaran les famílies i la resposta simplement és que la directiva europea, les normatives diuen que els costos s'han de repercutir en els usuaris. Molt bé, s'han de repercutir en els usuaris, però què suposarà sobre els usuaris? Els usuaris vol dir les famílies que necessiten beure, que necessiten rentar-se, que necessiten cuinar, etc. També, evidentment, els comerços, també la indústria, també l'agricultura, etc. Clar, tot aquest programa que es basa en un lema amb el qual nosaltres estem totalment en contra de desconnectar de la natura, de desconnectar de la pluja, ens sembla molt irreal. Com podem desconnectar de la natura quan, precisament, i ho ha dit la nota de premsa del govern, si no està equivocat, o paraules de la consellera,
que amb aquests 2 o 3 dies, o ho has dit tu, ara quan feies la introducció, amb aquests 2 dies ha plogut tant com la producció de la desalinitzadora més gran que té Catalunya, que és la del Prat. No? O sigui, el Prat pot produir en un any el 100% 60 hectòmetres cúbics i, si no recordo malament, has dit 60 hectòmetres cúbics de pluja en 2 dies. No? Pues, pensem que pot ser un lema que queda molt maco, però realment no podem desconnectar de la pluja. Després, en regions com el Bages, què posaran? Una desalinitzadora? On posaran una desalinitzadora si el Bages és una comarca d'interior, no? Sí, realment el que he comentat, sí, ho has dit correctament, és l'increment d'aigua envasada s'acosta als 67 hectòmetres cúbics. Hem d'avançar i hem d'anar acabant. El programa és curt. Però hi ha una pregunta que li volia fer, és que ara mateix hi ha 3 unitats d'explotació en situació crítica. Per qui no sàpiga què són aquestes unitats d'explotació, el territori de les conques internes de Catalunya es divideix en 18 unitats d'explotació en funció de quines són les fonts d'aigua que s'utilitzen per a garantir les demandes. El Pla de Sequera és l'eina aprovada pel Govern de la Generalitat de Catalunya a través de l'Agència Catalana de l'Aigua per a gestionar els episodis d'escassetat d'aigua en el territori de les conques internes. A partir d'un moment en què una unitat d'explotació entra en la situació de prealerta i alerta per sequera, s'emet i es publica una resolució al director de l'ACA, que és l'Agència Catalana de l'Aigua, on es detallen les mesures i accions que s'han de dur a terme per garantir les demandes de l'aigua. No sé si és coneixedor de què implica això per a la gestió de l'aigua a curt termini. Perquè a vegades estem fent aquesta conversa que és simplement el que has vingut a dir és que les conques internes de Catalunya, és a dir, les conques dels rius que neixen i desemboquen a Catalunya, estan dividides en sistemes i aquests sistemes amb unitats d'explotació. I que el PES, el Pla Especial de Sequera, va fixant, depèn de l'aigua envasada que hi ha, en quin estat estem. I has parlat només d'alerta, però també hi ha altres estats, normalitat, etc., però hi ha excepcionalitat, que vol dir que els embassaments tenen encara menys aigua i encara emergència. Emergència és 26%, excepcionalitat és el 40%. Quan els embassaments estan al 40%, s'entra en un estat d'excepcionalitat i aleshores s'han d'implementar una sèrie de restriccions. Quim Pérez, membre d'Aigües Vida, gràcies per estar en directe a Gran Nació. Gràcies a vosaltres. Bon dia.